Els veïnats que viuen a la part dreta del poble d'Esporles han passat la primera nit sense aigua corrent. A casa nostra tenim la sort que tenim una font, la tenim plena d'aigua i tenim un motor, i quan ens van donar compte que havien tancat l'aigua van mullar el motor i hem passat així. D'altres no han tingut tanta sort i han hagut d'esperar a les 7 del matí per poder obrir l'aixeta. L'Ajuntament assegura que s'havia arribat al punt que el consum d'aigua superava les extraccions del pou que abasteix el dipòsit municipal. Ara deixaran descansar el pou perquè recuperi el cabal. Aquest vespre hem fet la prova i s'ha anat recuperant a poc i esperem que a mesura que vagin passant aquests dies se vagin recuperant i sobretot també enviar un missatge de consciència als ciutadans perquè facin un consum moderat d'aquesta aigua. Els ciutadans tenen assumit que els talls són necessaris. La veritat és que m'estranyava que no ho haguessin tret abans, perquè tots els municipis de vora ja fa mesos que se'ls està tallant. El vespre, el que marqui menys, no té perquè va de ple molta d'aigua. En les circumstàncies que estan, que no mos ha plogut i que tenim els embalses totalment a nivell molt baix, doncs m'apareix molt bé. La durada de les restriccions dependrà de com es vagi recuperant el cabal del pou que abasteix el poble. Aquesta nit hi haurà talls de subministrament a la part esquerra del municipi. D'ençà de l'inici de l'estiu, altres pobles de la serra, com Deià, Banyalbufar, Puigpunyent i Estellencs, també han hagut de fer restriccions per la sequera. A Estellencs, per exemple, està prohibit omplir piscines i regar jardins, i a Deià es talla l'aigua en dies alterns a tots els llogarets.